doncs a la tertúlia de la Societat del Coneixement allà a l'Ateneu vam parlar de moneda complementària. Què és això de la moneda complementària? És una pregunta que es fa molt. És un tipus de moneda addicional, a més de la moneda que fem servir de curs legal en els intercanvis de béns i serveis habituals. El que passa és que això realment ha existit des de l'origen dels temps, vull dir, el troc i es feien servir coses, però estem a l'any 2015, segle XXI, estem en una època de molts canvis i tot està canviant. I està canviant, un que ens afecta als que estem en aquest sector és el de la tecnologia. I la tecnologia, si ens fixem en el món financer, fins i tot s'ha creat una nova paraula, que és fintech, que és tota la tecnologia que permet nous serveis financers a l'abast dels ciutadans i de les empreses i moltes vegades paral·lels fins i tot a el que és el sistema bancari tradicional, encara que els bancs no volen perdre petjada i s'assumen al carro. Però en fintech entren sistemes financers novedosos que permeten fer coses diferents i la moneda complementària s'ha pujat a aquest carro. És a dir, quelcom que existia des de feia molts anys, ara gràcies a que la tecnologia permet fer coses realment novedoses, doncs podem donar serveis que abans eren insospitats. Aquest és un tema. L'altre és, estem en una època de canvi també social i econòmic, i aquí no em vull ficar en el tema de les eleccions que tenim ara ben aviat, però realment estan succeint coses. Aleshores, la moneda complementària és una gran eina per ajudar a millorar la societat en terme tant social com també econòmic. Llavors, si juntem el canvi social i econòmic en el canvi tecnològic aquest, doncs aquí tenim l'eix del que vam estar parlant l'altre dia amb la xerrada de la moneda complementària. Però poses un exemple. Què és la moneda complementària? Existeix? S'utilitza? Com l'adquirim? Mira, et posaré un exemple que és el que a mi més m'agrada perquè impacta, perquè els suïssos, ara a més que ha sortit aquesta llista famosa, doncs els suïssos d'això dels bancs en saben. Doncs fa més de 80 anys que existeix un banc suís, que és el Bank Wir, que fa moneda complementària. De fet, va néixer l'any 1934 per oferir serveis a empreses suïsses mitjançant una moneda complementària al franc suís. I des de l'any 2000 també permet franc suís ara, ho tens de tot. I allà, tu ets una empresa i tu vols fer una transacció amb l'empresa Tomàs i la fem en francs suïssos o la fem en francs vir. I de què depèn? Doncs depèn del que tinguem, depèn de què és el que ens convé a tots dos. I això és la moneda complementària. Una pregunta així, a lo bèstia. Les fitxes d'un casino serien una espècie de moneda complementària o no? Reduït a l'absurd, sí. És a dir, torno a la definició inicial, moneda complementària és quelcom addicional complementari. Aleshores, depèn de si ens posem d'acord. Tu, quan entres en un casino, acceptes les regles de joc que hi ha allà dintre. I allà dintre la gent s'intercanvia fitxes de casino. Doncs allà dintre és una moneda complementària. Fora del casino, no. Això ens porta un concepte molt interessant perquè de vegades moneda complementària se'n diu també moneda local o regional. Per què? Perquè aquest circuit de moneda diferent es fa servir en un àmbit concret. Això, per exemple, imagina't que nosaltres ara volem fomentar, ara ens trobem al City Lab, ens trobem dins del Baix Llobregat, és una regió industrial, però també on hi ha un gran pes de tot el tema de verdures, fruites, etc. Doncs anem a fomentar això, dintre de l'àmbit del Baix Llobregat, amb els diferents ajuntaments, doncs mitjançant moneda complementària ho podríem fer, per exemple, per posar-te un exemple. Un que a mi m'encanta, que és fomentar el comerç local. Ara ens trobem que hi ha centres comercials, escolta, que facin la vida que vulguin, però clar, potser la gent que té botigues a prop d'un centre comercial X no està gaire contenta. Doncs com puc fer jo, com puc des de l'administració, com puc des de l'àmbit més social ajudar que la gent del barri em compri les botigues del barri? Doncs una de les maneres més adients és crear una moneda complementària per ajudar. Una moneda complementària que si jo la tinc, resulta que en aquesta moneda jo no puc anar al centre comercial, però sí que puc anar a aquesta botigueta. I no només puc anar a aquesta botigueta, sinó que tinc una sèrie d'avantatges. Quan jo tinc una moneda complementària, jo no depenc del que decideixi el senyor Mario Draghi, del que decideixi el Banc d'Espanya, és el sistema que hi ha darrere d'aquesta moneda i puc fer unes normes. Si al Baix Llobregat
fem una moneda complementària per fomentar el consum d'agricultura ecològica del Baix Llobregat, o fem una moneda complementària per fomentar el comerç local d'una ciutat X, qui ho munti pot decidir aquelles regles de joc. Aleshores, conceptes com l'acumulació de moneda no té sentit. El que es tracta és que aquesta moneda tu te la gastis. I quan aquesta moneda li arribi a l'empresa, en lloc de guardar-se-la, digui no, jo en aquesta moneda puc contractar els serveis de tipografia, els serveis del que sigui, i va corrent. I clar, això, si a més ho fem de manera digital, que ara tot és digital, amb el mòbil, etcètera, que ho podem fer, doncs clar, això ens dona molt de joc. I aquí hi ha un tema que a mi m'agrada molt, i per això t'he posat l'exemple de Suïssa. Un altre lloc on s'estan fent moltes coses molt maques en aquest tema és Alemanya. A Alemanya van començar a la regió de Baviera, a Kippengauer, en un projecte molt maco l'any 2003. I ara està extès per moltíssimes ciutats alemanyes, que es diu el projecte Regiogeld. Aleshores, ciutats alemanyes que diuen, escolta, anem a fomentar que fotem negoci aquí, que les botigues, que els pagesos, ho fan en monedes pròpies d'aquella zona. Que després, quan surto fora, faig servir, òbviament, l'euro? I tant, només faltaria. I normalment, a més, el que es fa és una transacció a mitges. Una mica pago en aquesta moneda i una mica ho pago amb l'euro. Però ajudo, fins i tot una cosa molt xula. Imagina't que tu i jo arribem a un acord que jo vaig a contractar uns serveis teus. Però una de les regles d'aquesta moneda és que una part de la transacció molt petita, el 0,2%, se'n va a una ONG. És a dir, cada vegada que tu i jo fem una transacció, fomentem que hi hagi una associació, una organització que tingui un guany. El Banc dels Aliments, per dir alguna cosa. Imagina que cada vegada que es comprés alguna cosa, una petita part se'n anés cap allà. Clar, això amb l'euro no ho pots fer, hi ha les regles del Banc d'Espanya. Si creem una nova moneda, ho podem fer. Doncs clar, tot aquest tipus de joc, aquestes regles, de manera digital, amb software com és Ciclos 4, que ho permeten, doncs clar, ens dona molt de joc. I última pregunta, aquesta moneda fluctua vers l'original que canvies? Mira, hi ha dues coses. Hi ha una pregunta que no m'has fet i te la dic jo, que és, escolta, perquè normalment em diuen, escolta, i això del bitcoin és una moneda complementària? Perquè el bitcoin sí que fluctua, té les seves pròpies regles, i fins a cert punt, el bitcoin és una moneda criptogràfica, però podria ser també una moneda complementària, si es fes servir. De fet, per definició, és quelcom addicional a la moneda de curs legal, per tant ho és, i efectivament, sí, podríem dir, ho és. Però té les seves pròpies regles, és un cas a banda, que això ens donaria per una xerrada més llarga, a mi m'encanta parlar del bitcoin, però ara ens n'aniríem. En els projectes com els que estem parlant ara, a l'alemany, a l'austríac, els que estem instaurant ara aquí a Catalunya, normalment el que es fa és paritat, una unitat d'aquesta moneda igual a un euro, de tal manera que hi ha la fluctuació la mateixa que té l'euro. I d'aquesta manera hi ha cash in, cash out per entrar i per sortir, però no ens emboliquem.